Bueno, aquest projecte neix perquè la cadena hotelera de Garda no té d'apostar amb els productes de quilòmetre zero i ecològics, que són sostenibles i saludables per als nostres clients. Evidentment, hi ha una feina de formació en el nostre personal de cuina, concretament, i de menjador, perquè tots aquests restes de cuina d'hotel s'han de posar dins contenedors, els quals aquests contenedors transporten la matèria orgànica en aquesta àrea de compostatge que ara veurem. Com podeu veure, això són les restes de cuina d'hotel. Aquestes restes de cuina d'hotel és importantíssim que vinguin sense impropis. Quan xerrem de restes de cuina a un hotel, podem xerrar de que nosaltres, els nostres clients, de mitja, diari, generen 0,67 quilos per persona a dia. Un hotel de 225 habitacions podria manar 600-700 quilos diaris de restes de cuina d'hotel. Després, aquestes restes de cuina, el que fem és el procés de compostatge. Les restes de cuina d'hotel que duim aquí, després fem el procés de compost. Què és el procés de compost? El procés de compost és, en les restes de poda dels hotels, se passa per la trituradora, queda capolat i això nosaltres li deim estructurant. Se mescla amb aquests restes de cuina amb una proporció d'un 50% i més a l'anco i llavors se barreja amb una màquina que es diu la voltejadora i s'acumula en piles. I depenent del procés, de la temperatura, de la humitat, pues, la naturalesa fa aquest procés de compost. Com més temps passa, més compost madur tenim i és el més apte per a l'agricultura. Aquest compost, com hem vist, doncs no el tractem com a residu, sinó el tractem com a recurs. Generem aquest compost i aquest compost el tornem a la terra tan necessitada de fertilitat. I la terra fèrtil, és a dir, generem unes bones verdures i hortalisses ecològiques, que aquestes són les que nosaltres tornem al nostre hotel i donem als nostres clients perquè siguin sostenibles i saludables.